Aviam, en aquest vídeo el que farem serà instal·lar l'Apache a la màquina virtual, l'MySQL i el phpMyAdmin per a poder gestionar la base de dades. En la màquina virtual ja arrencada, fem la instal·lació de l'Apache, apt-get-install Apache 2. Ens instal·larà tots els paquets de l'Apache. I un cop tenim l'Apache instal·lat, mirem quina és la IP de la màquina virtual, provem des de la màquina real de fer ping a aquesta màquina virtual i si ens respon des del navegador, si posem la IP de la màquina virtual, en l'Apache instal·lat ens ha de sortir aquesta finestra, que és la pàgina per defecte que té l'Apache quan s'instal·la. Si des de la màquina virtual li fem service status, ens diu si està arrencat i si està funcionant. Si l'aturem amb Service Apache 2 Stop, refresquem el navegador, no ens surt res i si li fem Apache 2 Start ja ens torna a funcionar el servidor Apache. Per aturar-lo, Service Apache 2 Stop, per arrencar-lo, Service Apache 2 Start. La utilitat nmap el que ens fa és, ens informa dels ports que hi ha oberts a l'ordinador i quin programa s'encarrega de capturar les peticions a cada un d'aquests ports. Per fer-lo servir prèviament l'hem d'instal·lar i un cop instal·lat doncs li fem nmap localhost, o sigui, dis-me els ports que hi ha oberts a la pròpia màquina. En aquest cas ja ha obert el port 80. Si aturem l'Apache i li tornem a consultar, ens diu que no hi ha cap port obert i si tornem a arrencar l'Apache i li fem nmap, ens torna a dir que el port 80 està obert i és un servei HTTP. Què més hi havia per aquí? Sí, canviem el port d'escolta per defecte de l'Apache, que està al fitxer ports.conf, i... Vale, si consultem, continua escoltant l'Apache pel port 80, però si aturem el servei i el tornem a arrencar amb stop start o amb restart, llavors ja veiem que el que ja escoltant no és pel port 80, sinó pel port nou que hem posat. Si anem al navegador, per consultar aquest port nou és la IP, dos punts i el número de port. Per defecte, l'Apache hauria d'escoltar pel port 80, amb el qual ho deixem com estava, rearranquem el servei, veiem que pel port anterior no funciona i si posem el port 80, que és com no posar res, ja ens torna a funcionar. I què més hi havia? I finalment... Sí, la instal·lació del MySQL. En aquest cas, com volem el servidor MySQL Server i el phpMyAdmin, hem d'anar en compte amb les dades que ens demana i hem d'anar en compte amb aquesta finestra exacta perquè li hem de dir per quin servei volem que ja es configuri el phpMyAdmin. Si no marquem cap opció, per defecte no ens funcionarà. I la resta d'opcions, doncs, és opció que hi ha per defecte. Ens demanarà usuari i contrasenya. Mireu de posar usuari i o contrasenya que us en recordeu d'aquí 2 dies. En màquines virtuals, el que us recomano és que poseu sempre el mateix usuari i la mateixa contrasenya a tot arreu i que sigui senzilla, perquè si no us tornareu bojos. Un cop instal·lat, amb nmap localhost ens diu el port pel qual escolta l'MySQL Server i així hem instal·lat el phpMyAdmin. Des de navegador, si posem la IP barra phpMyAdmin, doncs podem accedir a gestionar totes les bases de dades que hi ha en l'SQL Server. No heu de confondre el port d'escolta de l'MySQL Server amb el phpMyAdmin. El phpMyAdmin funciona sobre Apache, port 80, normalment adreça IP del servidor contra barra phpMyAdmin, i l'altre és el port d'escolta del MySQL Server. Són dos ports diferents, no ho confongueu. I finalment instal·lem el PHP a seques que ens instal·larà en la versió 14 d'Ubuntu, ens instal·la el PHP, crec que la versió 7. I per a provar-ho, mirem un domini que tinc, un site que tinguem creat. Els sites que estan funcionant en la màquina, en l'Apache, estan a Sites Enablets. Veiem que el lloc que hi ha per defecte està emmagatzemat a la carpeta var www.html. Anem en aquesta carpeta, consultem el que hi ha
creem un arxiu amb extensió PHP i posem alguna comanda de PHP per veure què s'executa. El que normalment se fa és posar la comanda phpinfo perquè ens mostra tota la configuració del servidor. Doncs fem això. Creem arxiu index.php i posem el codi phpinfo. I a continuació, en el navegador, si anem a la IP del servidor, li posem /index.php, s'executa aquesta pàgina al servidor, que el que fa és executar l'ordre phpinfo, que el que fa és mostrar-nos tota la configuració del PHP en aquesta màquina virtual.